Qui ha dit que una biblioteca no és un bon lloc per escoltar òpera? Això mateix és el que han viscut nens i nenes a la Biblioteca Collserola Josep Miracle de Vallvidrera, gràcies a l'activitat Conta amb un conte, canta amb una òpera, programada al cicle Òpera en Ruta. I des de fa 5 anys el que pretén és divulgar la cultura operística, transmetre la passió per l'òpera a tots els públics, des dels més grans als més petits. L'Òpera en Ruta està organitzada pel districte de Sarrià-Sant Gervasi, que compta amb la col·laboració d'entitats locals, municipals i també d'altres com el Gran Teatre del Liceu. L'espectacle ha combinat les històries explicades a cada peça operística amb les interpretacions dels cantants. Dona molt de respecte als nens. Sembla que no, però és que els nens són un públic molt sincer. Expressen el que volen sense prejudicis, no? Si a algú no li agrada, t'ho diuen. El públic una mica més gran és més diplomàtic. A mi m'ha semblat que ho han fet molt bé, perquè pensava que començaria amb un conte i han començat cantant. I els nens estaven pasmats mirant els cantants. Per aquest esdeveniment, a la biblioteca han preparat llibres, CDs i altres materials didàctics relacionats amb l'òpera. Que a més puguin utilitzar tots aquests recursos de la biblioteca és un element clau, és una manera d'acostar i de que vegin que hi ha més productes i que poden aprofitar-ho bé. El cicle ofereix 15 actes dedicats a Shakespeare i a Cervantes, ja que enguany es commemoren els 400 anys de la seva mort. Òpera en Ruta farà l'última parada el 15 de maig al Teatre de Sarrià amb el Barber de Sevilla, de Rossini.